Amazing grace, how sweet the sound. Quan acaba un any, un ha de tornar la vista enrere per descobrir les experiències viscudes i donar gràcies. Gràcies a Déu. Gràcies pel temps gaudit junts. Gràcies per compartir dinars i sopars, cinemes, viatges, concerts o musicals. Gràcies per les caminades. Gràcies pel camí de Santiago. I gràcies en lo que vas gaudir amb aquell llibre. Gràcies per la paciència que has tingut i suportar-me en els moments difícils. Gràcies perquè has sabut estimar-me fins al perdó. Junts s'han fet realitat algun somni i qualque cop m'has deixat participar dels teus. Plegats s'han gaudit de les estones que hem viscut i també ens hem enyorat amb la distància. Si m'has tingut present, ni que fos de tant en tant en la teva pregària o en el teu record, si hem brindat junts, si hem compartit taula, menjar i amistat, si has sabut encendre els fogons de la cuina, parar taula i fer-me seure amb tu per gaudir de l'amistat, si t'has pogut saber estimat per mi com jo he gaudit del teu afecte, si al llarg d'aquest any hem fet possible que la vida fos més vida, ben senzillament i simple, et dic gràcies de tot cor. En acabar l'any i començar el nou, sols desitjo que el que ara arriba ens doni l'oportunitat d'aconseguir la millor versió de cada un de nosaltres. I, junts, ens ajudem a regalar-la a l'altre. Una besada ben forta. Gràcies. And grace will lead us home.